Isidor, a l'Institut de Capdepera el protagonista ha estat tot per Harry Potter. Hem vist moltes capes negres, varetes màgiques. Qui els ha vist més de prop ha estat en Xisco. Molt bon dia, tot i que pugui semblar, això no és Hogwarts, sinó que sí, és Capdepera, un institut que per celebrar Carnaval s'ha animat a transformar tot el seu institut en la mítica escola de Harry Potter. Una idea que van tenir els del PLEC, que són mestres d'aquí, de l'IES Capdepera, que allò que volen és fomentar la lectura entre els seus alumnes. En parlem ara amb la coordinadora, en Antònia Pons. Antònia, molt bon dia. Hola, bon dia. Supos que els teus alumnes no deuen estar molt acostumats a veure-te així vestida. Bé, en teoria no venim d'aquesta manera. No hi estan molt acostumats, però bé, nosaltres ens integrem sempre que podem en la festa i hem de participar. I com se'ls va acudir aquesta idea de, ja no només un dia de Carnaval, sinó tota una setmana dedicada a la nissaga d'en Harry Potter? Bé, nosaltres aquí en el centre, durant cada dia, dedicam mitja hora a la lectura i totes les aules estan dotades de carretons amb llibres i a cada carretó hi ha com a mínim una lectura d'en Harry Potter. I vàrem pensar com poder unificar qualque cosa que englobàs a totes les lectures. I per això va sortir aquesta iniciativa de convertir l'Institut en Hogwarts durant una setmana. I t'he de dir que és una iniciativa que ha tingut molt d'èxit perquè ha aconseguit que els alumnes, que normalment tot estru i bauxa i diversió, estiguin així d'aquellats com podeu veure ara perquè justament la tele venia a cercar-los. Jo ara tinc aquí de veure en Joan Cavalcante, que ell és un dels professors, també te veig molt customitzat, molt integrat amb aquest ambient d'en Harry Potter. Sí, és clar, la idea és que puguem ambientar de qualque manera del vestuari, ambientació de música, escuts, imatges, fins i tot hi ha graneres que volen, no? per crear aquest ambient típic de Hogwarts. No? I com valores la recepció dels teus alumnes, que jo he parlat amb algun d'ells i estan encantats, i fins i tot n'hi ha que proposen que Hogwarts sigui tot l'any. De fet, volen veure la directora vestida de Harry Potter tot l'any, m'han dit. Exacte. La màgia per part de la directiva hi és i s'aconsegueix també que crear aquesta motivació, no? Que en el fons hi ha una idea de fomentar la lectura, i que millor que es genera fantàstic per poder-ho fer. Just aquí de vora tenim en Isabel Rodríguez, ella és membre de SAMIPA, per tant, els pares i mares d'aquí d'aquest institut crec que també estaven encantats, perquè basta veure-te que has vengut de fet un pinzell. Encantats, sobretot els volem donar les gràcies als professors, perquè després d'haver-hi passat aquests quasi bé dos anys amb aquesta pandèmia, encara els veiem que estan molt positius, amb ganes de fer una mica de festa que fa molt de temps que no la tenen. Estem encantadíssims els pares. I des de SAMIPA, els pares, què t'han dit quan t'han vist en els fills sortint de casa seva vestit de Harry Potter, cada un de la seva escola, trueant per casa? Com anar a preparar totes aquestes disfresses? Doncs el corre-corre, com sempre, quan arriben els nostres fills de casa, ens comuniquen tot això. Com sempre, n'hi ha molta gent que s'implica, n'hi ha molts que no, però bueno, pensem que el 90% de pares han estat fent feina de cara per ajudar els seus fills i es veu. Idò, moltes gràcies. Ara ja només me queda parlant amb els alumnes de batxillerat, que han dit nosaltres també volem parlar d'en Harry Potter i d'aquesta iniciativa. Tenc aquí en Elena García. Elena, molt bon dia. Hola, què tal? Sobretot, com heu viscut aquesta setmana? A tu també t'agradaria que Hogwarts aquí a Sies Capdepera fos tot l'any? Sí que m'agradaria, perquè ha estat una experiència superfantàstica i trob que el que se mos quedarà a nosaltres com a classe serà aquesta setmana de cooperar entre tots. Ha estat perquè heu hagut de fer una feinada, sobretot per guanyar punts, perquè hi ha competència entre les diferents cases per veure qui guanyarà, que per ara guanya Hufflepuff, m'han dit. Sí, però nosaltres anem darrere, o sigui que pot canviar. I doncs res, bona vegada com acaba la setmana, m'agrada aquest esperit de competició, i just aquí de vora tinc en Biel Pérez. Biel, molt bon dia. Hola, bon dia. Tu t'imaginaves venir, quan vas començar a llegir els llibres d'en Harry Potter ja fa molt d'anys, t'imaginaves poder venir d'aquesta suerte, que diria mo mare, aquí a l'institut, amb una vareta en les ueres d'en Harry? No, la veritat és que és la primera vegada que puc dir que he vingut més formal, i m'ha aparegut una idea, com millor dir, fantàstica, i és una bona iniciativa per dir que has de llegir un llibre o de mirar una pel·lícula, i és algo nou. I per cert, com era això de veure els teus professors customitzats com si fossin els professors de Hogwarts? Impacte, perquè tu no estàs normalment acostumat a veure això, saps? I és la primera vegada, però bueno, graciós, sempre.
Gràcies i que vagi molt bé aquesta setmana, que encara vos queda un dia per gaudir d'aquest Hogwarts. I ja ho sabeu, aquesta ha estat iniciativa que han fet aquí a Siescat de Pere, que durant una setmana s'ha transformat en Hogwarts. Ara hem escoltat els alumnes de batxillerat, però també hem volgut parlar amb els alumnes d'ESO perquè ens explicassin com estan vivint aquest trull, aquesta bauxa de tenir Hogwarts dins el seu institut. Ens escoltam. Molt bé, i també m'apareix que és molt entretenit perquè sempre fem el mateix i és una experiència nova. I a tu t'agradaria ser mag i així no va d'estudiar i només amb un truc ja pot aprovar els exàmens? M'encantaria. M'agrada molt veure els meus professors disfressats. Sí. Estan molt xulos i té un disfraç molt bonic. Pues està bastant bé, està sí. Guai. Què és allò que més t'ha agradat? Decorar la classe. Quin professor t'agradaria tenir de Hogwarts? En Severus Snape. Ah, aquest no és el que fa pocions, que eres dolent? Sí. I què t'agrada d'aquest personatge, tu? Que és molt atent i que pones alumnes a ratlla. I com participes tu? Què has fet, tu? Pues jo pues, m'he posat aquesta... m'he disfressat dels colors de la casa, m'he posat l'escut i he dit una verita. M'apareix un poc raro perquè nunca ho he vist, però està xuli veure els teus professors passejant amb les varetes, el sombrero i la capa. M'ho estic passant molt bé i troc que és una activitat molt xula i que tots disfrutem molt de fer-la. De fet, tu proposaries que l'institut fos Hogwarts tot l'any? Claro, hombre. Ara ens